Vaig començar fent voluntariat al Casal dels Infants aquí a Sant Roc fa 4 estius i l'experiència va ser molt bona, em van acollir molt bé tot l'equip. Les famílies, depenent de la seva situació econòmica, cultural, social, si tenen els recursos adients, ja s'ocupen d'apuntar els alumnes en un casal que puguin pagar, o si estan a casa també s'ocupen que es facin una sèrie d'activitats que tinguin una sèrie d'educació. Aquí el que ens trobem moltes vegades és que al final els nens i nenes, si no estan apuntats al casal, passen moltes hores al carrer i al final es produeix una mica el que diem la bretxa de desigualtat. Es veu aquesta diferència, el fet d'estar en el casal el que fa una mica és igualar que tots tinguin les mateixes oportunitats.